¿Ya has ido a casa? ¿Cómo anda la falla? Uf, ya sabes, tot el que en temía. Todos días me preguntan el mateix. Que si con problema faltada a Maruja, que si ya estaría así, que si... Y yo, fem-me la foto, pero corre en un punt. Y mientras, en cuatro repartint les banderetes. Ay. Mare, he sido a casa. ¿Sabes qué? He anat a la falla. Y todos me han preguntado por tú. Mare, mare, ¿ya estás así? Sí, cariño, ves para la taula, que en un momento te dirá Dema. Amparo, es normal que te os pregunte. Ella siempre está ahí la primera. Pero te estar tranquila. Ya sabes que esta enfermedad es así de dolenta, pero es que la volem. Pero, mira, no patís, está entre nosotros. Y de vegades, cuando el seu cabre ho permet, hasta té alguna anécdota o algún record inesperat. Paco, pero en algún momento se adonarà de les dades en què es trobem? O cuando escolte la banda de música pasar por así o después de la despertar, sentirá alguna cosa o fará con famosos que casi no responde a res. Si ella hubiera sabut que les falles pasades eran las últimas que hubiera viscut al 100%, uff. Calla, calla. Yo casi no tengo ganas de baixar a la falla. Si ho he fet, espere ella. Solo falta el 2 y espera que arribe y ya tengo ganas de que pase. No sé si podré soportarlo. Me posa así, dona. La mare viscut toda la vida dedicada a las falles. Ahora, la seva vida y la nuestra han cambiado. Pero hay que ver el presente y el futuro con optimismo. No sé, Paco. A ver, Maruja, después un ratito solet. Ahora, de si poc, anem a dinar. Mare, mare. Venga, que hoy es el día, que después de cenar hem de veure el vídeo amb la iaia. Y podem gaudir de les batalletes de la iaia en la falla. Y yo podré presumir davant tots els altres que sé més que ningú de falles. Ivana, ho sent molt. Ara tot és diferent. La iaia no es troba bé. Ja no és la mateixa. No està per a veure vídeos. I jo tampoc. Però podem veure'l. Tal vegada no li agrada. I tu saps moltes aventures com les que ella em contava de menut. Filla, no tinc el cos per aquestes coses. Quan acabes de dinar, te'n vas a xuar. O baixa't un ratet a la falla. Deixa la mare, Ivan. Saps que les coses s'han canviat? No és que la iaia està malalta? Jo vaig a seure un ratet al llit. Mare, el vídeo? Uf, Ivana. Vale, vale, mare. No t'he dit que la deixes descansar? La mare està molt sensible. Fes-li cas. I ara seure un ratet al sofà amb la iaia. Vés-te'n amb la mare i jo quedaré amb ella. Doncs millor per a mi. Gràcies, fill. Ja, ja. Mira, el teu vídeo. Per a aquells que viuen la festa fallera, aquesta és molt difícil d'explicar. Les falles representen una forma de ser que va més enllà dels 4 dies de festa. Els fallers amb solera treballen, lluiten, senten, s'apassionen, gaudeixen i tot ho fan amb una gran dedicació. Per això hi ha vivències que es queden gravades a la teua memòria per sempre i passi el que passi, sempre romanen dins teu.